Mentre tu dius Formentera m'enamora, Sí, senyor. d'altres estan dins de la cosechadora. Ara ja tenen aire condicionat. Tu a l'estiu la terrasseta i la sangria, d'altres penquen sota el sol tot lo sandia. 20 hores diàries. Fas més vacances que la canalla, mentrestant altres n'hi ha alguns que apilen palla. Mentre tu estàs morenet i bronzejat, ara el Pagès més aviat està cremat. Ara dic visca els pagesos, Som-hi! que a l'estiu fan la campanya. Sort en tenim dels pagesos, ànims i foteu-li canya, que la feina de tot l'any ara es veurà compensada. Vull dir una cosa ben dita, lo país us necessita. Hasta per tots vosaltres, va. Vinga, a veure si al final, quan hagueu omplert el remolc, la cosa ha anat una mica millor del que marquen les expectatives. Vosaltres sou gent ben parida i amb empenta. Sí, senyor. Passeu més temps al tractor que amb la parenta. Sí. Però no tot és tan fotut per allà a l'era. Polsinats. Jo ja sé que tots porteu una nevera. Cervesa, I en aquest temps és la vostra parella, sigui Sant Miquel Volldam o bé una estrella. Això és veritat, Airet acondicionat a la cabina, esteu més vell al tractor que a la piscina. I escoltant el Matí de Codina. Ara, això, pagesos, que a l'estiu fan la campanya, per tant tenim dels pagesos, ànims i foteu-li canya, que la feina de tot l'any ara es veurà compensada. Vull dir una cosa ben dita, i és que el país us necessita. Absolutament per